Espai ofert per Prats Advocats. Quina passejada més bonica per l'Hospital Montserrat i veure com tots els professionals ens han emocionat i ens han emocionat a nosaltres. Xavier Prats, de Prats Advocats, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Mariví. Com estàs, Xavi? Com va el confinament? Bueno, nosaltres, per desgràcia, bé, podem sortir, estem actius, estem treballant i som una mica, en aquest cas, o privilegiats o temeraris, no? Perquè sortim cada dia de casa i deixem allí la nostra família. Però hem vist que vas protegit, portes aquesta mascareta amb el filtre que has de portar cada vegada que surts del carrer o fins i tot que vas als jutjats. Sí, nosaltres amb això tenim bastanta precaució. Intentem, no, en tot cas, no contaminar-nos o no contaminar el quatre si realment fossin portadors del Covid aquest. Sí, intentem donar imatge i donar tranquil·litat a la gent, no? Perquè nosaltres estem bastant propers a la gent en el nostre dia a dia i amb així pues, evitem el contagi, sobretot aquesta por social, no? d'apropar-se a la gent. Xavi, explica'ns una mica, perquè evidentment la justícia ha de continuar, vosaltres heu de continuar treballant i hi ha molts temes que s'han quedat paralitzats o van amb una velocitat molt més lenta que la que havien d'anar, sobretot en temes que ens preocupen. Per exemple, la gent que estava pendent de tirar endavant una herència o fins i tot que durant aquests dies doncs, el seu pare, el seu avi, algun familiar proper ha mort i que no saben ben bé quines són les gestions que han de fer o fins i tot com han de tramitar la herència. Sí, això és una pregunta bastant habitual aquests últims dies, no? Perquè està una mica tot com està i la gent té por, no? Què passarà amb la pensió de viuda de la meva mare, no? De la meva sogra, que s'ha mort el padrí, què passarà amb aquest tràmit d'herència i sobretot què passarà també, no, amb aquests terminis de 6 mesos que hi havia per pagar els impostos. No? Nosaltres estem treballant, estem donant sortida a tots aquests temes, no? En relació a les pensions, estem tramitant pensions de viudetat online, telemàticament com fèiem abans, sense cap problema, estem demanant documentació a la gent via e-mail i sobretot ara estem ficant en marxa un projecte juntament amb l'agència Finques Prats per a tal de donar sortida, no, amb aquests immobles que estaven tancats i que eren a nom de la gent que ha marxat i que ha traspassat per donar un servei integral i poder facilitar a la gent el que nosaltres ens fem càrrec del pagament dels impostos, ens fem càrrec de tota la gestió de l'herència i també de la venda d'aquest immoble perquè aquestes economies domèstiques que poden veure's una mica malmeses, no? I tensionades arran dels ERTEs i arran de la falta d'ingressos, que puguin vendre abans possible aquesta vivenda i tenir diners per seguir vivint i seguir fent la seva vida normal. I com funcionarà? A veure, si hi ha alguna persona que està ara en aquest tràmit o fins i tot que havia de fer doncs, un pagament d'uns impostos, que estiguin en contacte amb vosaltres, com funciona, Xavi? Sí, nosaltres podem ficar en contacte tant al despatx d'abogats, no? al nostre e-mail, a Prats Advocats, o al telèfon fix de l'oficina, o bé a Finques Prats, també a l'e-mail o al telèfon de l'oficina, i nosaltres els oferim aquest pack, no? Que és poder ficar en venda aquesta vivenda de forma ràpida, poder buscar un comprador, i mentrestant, tant el despatx com la immobiliària, fer-se càrrec del pagament dels impostos de l'herència, fer-se càrrec de totes les gestions per a poder tramitar aquesta herència i fins al moment de la venda. Llavors, què fem? Donem una llibertat i una tranquil·litat a la gent, donem molt oxigen perquè no es vegin pressionats o no es vegin amb la tessitura de no poder fer front al pagament d'aquests impostos o al pagament d'aquesta despesa de tramitar l'herència, no? Del notari, del registre, i l'altre d'això pues, ho fem bastant sovint. Hem vist una necessitat, no?, de fer aquest servei i la gent ens ho ha demanat i la gent ho està acceptant molt bé i amb molt bona acollida, realment. Clar, són moments de la vida que ja són prou complicats, que a més, amb aquest confinament ho fan més complicat encara, no has pogut acomiadar que és el teu ésser estimat i, a més, has de fer una burocràcia que moltes vegades s'escapa de les mans i aquí els professionals juguen un paper clau. Sí, clar, la burocràcia que s'escapa de les mans, els terminis que són llargs i sobretot també una despesa que en un moment normal la podries afrontar sense gaires problemes, però ara fer una despesa de notari, d'impostos i de tràmits, doncs la gent, si té una vivenda per vendre, doncs què més fàcil, no?, que podes desfer d'aquesta vivenda, que moltes vegades és a partir entre parts, entre germans o entre fills,
i realment la part de l'edifici per cada hereu és molt poca, doncs poder liquidar aquesta vivenda i poder passar pàgina d'una forma que realment deixi de ser un problema aquesta vivenda i sigui un avantatge, no?, de poder fer un ingrés de diners líquids que tant fan falta en aquests propers mesos, penso jo. Xavi, i també continueu amb el dret bancari, amb les diferents alternatives, amb les clàusules sol, que encara hi ha algunes que cuegen, i també esteu amb el tema de la sentència de l'IRPA, que també es va fer públic el 3 de març. Sí, estem fent molt acòpio de documentació de molts clients, que aquests dies han aprofitat, no? Pues ja portem un mes quasi, per a recollir, recopilar i per a enviar via e-mail tota la documentació en relació al préstec, no? Com pot ser l'escriptura de préstec, com pot ser un rebut bancari. Ha estat molt bé aquests dies perquè la gent ha molt bé aquesta parada, algo que tenir positiu, per a recuperar aquestes carpetes velles, aquesta documentació més guardada, i ens ha anat molt bé perquè ens ha enviat documentació i nosaltres estem aprofitant també aquest temps de confinament i teletreball per a preparar aquestes demandes i això tot preparat per a presentar-ho ja quan s'acabi el confinament. Esperem que no sigui molt tard. El que sí que està molt clar és que vosaltres continueu treballant al peu de canó i que, en aquest cas, avui també, que s'ha obert una mica més de que altres sectors també podien anar a treballar, suposo que també heu vist una mica més de moviment, no? Clar, al final la gent té que treballar i tothom... He parlat amb un client, no? Diu que s'ha tancat un mes a casa i està pues, molt confinat i està molt angoixat, no? I el fet de sortir i poder sortir a treballar i poder veure que a poc tot torna a la normalitat està sent molt positiu per a tots, no? I que això passarà i realment pues, vindrà l'estiu i ja no hi pensarem tant. Ja pensarem en altres coses. Javier Prats, de Prats Advocats, gràcies per atendre la trucada. Espero que ens tornes a visitar un altre dia. Tinc ganes de tornar aquí amb vosaltres al plató i veure's personalment. Ja veu, tu estàs al teu despatx, però jo estic al menjador de casa, eh? Vull dir que és molt divertit això, també. Bueno, així estàs tot amunt, no? Així no cal sortir, no? Mentre puguis aquí acabar ja n'hi ha prou. Gràcies, Xavi, que vagi molt bé. A vosaltres. I gràcies per la feina que esteu fent amb tot l'equip del despatx. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona nit. Espai ofert per Prats Advocats.